Ara no sé què hi faig aquí. Això és fusta o és pedra? Fusta? Pedra? Ja sé que normalment us parlo de cases de fusta i ara no tinc clar si això és una casa de fusta o de pedra. I si resulta que és de fusta i de pedra i de formigó i tot alhora o no és res? I si ens explota el cap, com el llop dels 3 porquets intentant bufar aquesta casa? Jo, la veritat és que encara no ho tinc clar. És fusta, Àlex. Ah, home! Pep Carrera, arquitecte de Fustec. Què tal? Mira, em va perfecte que siguis justament ara aquí, perquè ningú millor que tu, responsable d'aquest projecte, per explicar-nos què és aquesta casa i si és de fusta, és de pedra o de què és. Podríem dir que és un mix. Meitat i meitat, doncs, Sí. una mica. I pedra per fora. I pedra per fora. Home, doncs estem desitjant veure-la. Doncs som-hi. Sí? Vinga. Aquí tenim la part de l'accés, de l'entrada. Clar, ara estem en part de formigó, diguem, no? Correcte, sí. Tot i que han volgut donar un toc més rústic o més càlid a l'entrada amb la fusta que els acompanya fins a dalt, però aquí dintre podem veure que tenim el garatge amb estructura en murs de formigó, amb unes biguetes de formigó i revoltó ceràmic. I la fusta comença més amunt. La fusta comença, podríem dir, a partir del sota finestra de l'escala. Ah, tot això encara Sí, és formigó a partir i aquí l'estructura ja comença, d'aquí cap amunt és fusta. D'aquí cap amunt és fusta i d'aquí és on tenim tot el que Ara veiem passem a del baix. formigó a la fusta. Tenim tota aquesta paret d'aquí doncs, que volia donar una mica de continuïtat entre la zona d'entrada i l'habitatge i llavors doncs, ja anem cap al... Comencem pel l'espai menjador, de que dia. sempre és el primer que volem veure, el menjador, la cuina... A l'espai principal de l'habitatge. Meravellós aquest Volien espai. una zona bastant oberta de cuina-menjador estar, connectada amb l'exterior, tant a la zona sud, que seria doncs, la zona amb més vistes, com en la zona nord, doncs, per tenir una mica connectat a la cuina, si tenen barbacoa... Aquí partíem d'un solar amb feixes, que hem intentat mantenir una mica doncs, aquesta... I veiem les feixes, no? La terrasseta. Sí, la terrasseta que podem fa un sortir. solet avui estupendo. Ara ens trobem, per dir alguna cosa, la segona feixa que teníem en el terreny natural. Molt bé, molt bé. És una zona d'espai, un espai perfecte. d'estar. Hi va haver un estudi d'aprofitament del sotacoberta, a veure com fèiem per guanyar doncs, aquesta alçada, connectar-la amb el menjador, donar-li més amplitud. Clar, aquí hi ha tot un altell amb l'escala, Correcte, no? sí. I llavors tenim una escala com molt lleugera, com blanca, per no donar-li molt protagonisme i que realment el que tingui protagonisme sigui tota la coberta. Llavors ja ens anem més cap a l'espai de nit. Aquí tenim una de les habitacions. Vam voler mantenir un criteri a totes les habitacions de tenir un capçal en fusta i llavors hem intentat mantenir doncs, aquest criteri. Home, està molt bé. Mai enrajolat, però sí que hem volgut mantenir l'espai de La fusta. la fusta en el sostre. Llavors aquí tenim coberta plana, forjat perquè és l'altell, que és el sota de l'altell, i aquí ens anem a dues habitacions més. Aquesta, que seria l'habitació principal. Aquí tenim l'habitació en cantonada, una de les premisses va ser tenir el màxim d'habitacions donant a sud. Tenim dues i una que dona a est, i era una mica la idea que teníem per buscar llum. I aquí tenim l'altra, que aprofita també l'espai de sota coberta per tenir-hi un petit altell. L'habitació més petita doncs, té un plus. Una habitació com a dos nivells, Correcte, no? sí, sí. Aquí per dormir i aquí per I aquí treballar. un espai d'estar, donar més... Molt bé, fantàstic. Només ens queda veure la part de dalt, I ara, no? si voleu, pugem... Pugem per l'escala? Pugem per l'escala, va. Sí. Doncs pugem cap a l'altell, que és com la part potser més divertida, no?, de la zona de menjador-cuina. Home, Va estar connectat. És un espai molt bonic. Vam aprofitar... Vam pujar una miqueta a la casa per tenir aquest espai i poder estar dret sense tocar el cap, tot i que les parts baixes doncs, pots acabar tocant, però bueno, la connexió que tens doncs, fa més ample el menjador, tens una mica més de sensació d'amplitud i tens un espai aquí fantàstic per amb una llegir, llum preciosa, amb aquesta orientació relaxar-te. sud, no? Pots seure aquí amb aquest banquet, que és com un banquet també de fusta. Sí, de fet,
tant el banquet com alguns mobles que ja on guarden les ampolles o el centre de taula, doncs, amb els retalls que van sobrar de l'obra, doncs, bueno, els clients són manetes, aprofitant seccions llargades que tenien, doncs s'han fet un petit mobiliari del sistema de so, a l'ampoller deies també, no? Sí, els hi configura una mica l'espai, doncs és la gràcia també del sistema constructiu en fusta, no? Si tens retalls que dius, mira, no em faig de res, doncs els clients a vegades, bueno, les manetes tenen traça, doncs els hi queda un espai més curós. I llavors tenim aquesta porta que ens connecta els dos espais d'estudi. Amb l'habitació, diguem, que hem vist perquè abans. l'escala aquesta d'aquí és una mica més dreta i complicada de pujar, llavors tens la connexió entre els dos altells. L'espai de baix, l'espai dormitori, i tenim aquí una mica de... Home, aquesta habitació, que algú podria pensar que és petita, ja no és petita, perquè té un espai aquí baix. Sí. I té tot aquest espai aquí de guanya una mica de l'habitació petita que havia de ser, tenint aquest espai que li dona un plus, doncs ha guanyat amb espai. Aquí tens el teu altell i espais aquí per emmagatzemar coses. Sí, les zones baixes, sobretot aquesta zona baixa d'aquí, del sota coberta, doncs vam aprofitar per emmagatzematge, ja que és un punt molt baix que tampoc aprofitàvem per estar drets i això, doncs una petita zona d'emmagatzematge i aquestes vistes. I aprofitar aquestes vistes. A la muntanya. Aquí, a l'hivern, aquest sol s'agraeix. Graciós. Doncs sortim a aquesta part posterior de la cuina, una petita sortideta, aprofitant els retranqueig que comentàvem abans, doncs per darrere també tenim aquesta forma de la casa que ens configura un espai i una mica de zona de sortida. Amb un banquet aquí, un retall potser també, no? Sí, aprofitant els retalls de l'obra, doncs el que comentàvem abans. I clar, tens tota la sortida aquí a la muntanya, perfecte. Tens tot des de la cuina, surts aquí, meravellós, idíl·lic.